rilascio a un momento storico a Barcellona il 15 aprile la professoressa Vincenta Tasa Fuster dell'Università di Valencia, guida il processo di aggiornamento con tutto il GOTA dell'intelligenza catalana, l'aggiornamento della Carta dei diritti linguistici, per la quale grande parte ha avuto Aureli Argemí. Els catalans podem fer aquesta presentació del projecte d'actualització de la Declaració Universal de Drets Lingüístics en un lloc i en una sala tan emblemàtica i carregada de simbolisme com és la Sala Pla de la Riba. I el seu vicepresident, el senyor Andreu Domingo, per les seves paraules de benvinguda i confirmar el que ha dit. Li vaig demanar una espècie de tractament que es deixés la sala, no crec que vaig ser tan convincent, vaig tenir tanta convicció en aquell moment, de demanar-li que la seva generositat ens la va sentir. Moltíssimes gràcies. Vull agrair també a les presidències del PEN Català i del CIEMEN, a la senyora Laura Huelga i al senyor David Minoves, el suport incondicional a aquest projecte i molt especialment al Comitè de Drets Lingüístics del PEN Català pel seu treball entusiasta i compromès des de l'inici d'aquesta aventura. Un agraïment també molt sincer al senyor Isidor Marín, al senyor Oriol Ramon i al senyor Carles Torner per impulsar ja la redacció de la Declaració Universal de Drets Lingüístics ara fa 30 anys i per estar novament recolzant amb la seva feina aquesta actualització. Agrair a totes les entitats ací presents que donen suport a l'actualització de la declaració, que donen suport posant el seu nom, però també amb el seu treball actiu. Finalment, donar les gràcies al senyor Joan Santanac, secretari general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, per acompanyar-nos en aquest acte. I a totes les persones que us heu aplegat ací, també gràcies i benvingudes. És un plaer per a mi, com deia, presentar en la Sala Pla de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans la iniciativa d'actualització de la Declaració Universal de Drets Lingüístics que impulsem des del PEN Català i del CIEMEN junt amb altres organismes i institucions que treballem pel reconeixement i igualitari dels drets lingüístics, perquè entenem que aquest és l'instrument bàsic que permet aconseguir la convivència i la pau lingüística, que eren els objectius essencials de la Declaració Universal de Drets Lingüístics. Des de l'aprovació de la Declaració de 1996, les Nacions Unides han reafirmat en els seus documents oficials que els drets lingüístics són drets humans previs i imprescindibles per a poder exercir la immensa majoria dels drets reconeguts en la Declaració Universal de Drets Humans de Nacions Unides. El món ha canviat profundament en aquestes 3 dècades. Ara hi ha noves realitats tecnològiques i noves dinàmiques col·lectives a les quals hem de fer front i que no existien el 96. La declaració continua sent vàlida en els seus objectius generals i principis, però alhora volem que siga un instrument viu i, com ocorre amb la bona legislació, el text s'haurà de sotmetre a una actualització, en la qual participaran persones expertes a nivell internacional. I, a més, el document final ha de servir per a revitalitzar els mecanismes de defensa de les llengües perseguides i minoritzades com la nostra. El PEN Català i el CIEMEN, que van ser els impulsors de la declaració del 96, promovem novament la renovació del document. Això no obstant, a diferència de la primera declaració, en aquest nou projecte són moltes més les entitats que des del primer moment estan treballant en l'actualització de la declaració i que hi participen de manera activa. I són Linguapax Internacional, Plataforma per la Llengua, Òmnium Cultural, el Grup d'Estudis de Llengües Amenaçades, Consell LUA, Acció Cultural del País Valencià, Obra Cultural Balear, Mesa por la Normalización Lingüística, Grup de Lingüistes per la Diversitat, Garavide, Hizkuntz Ekubinden Behatokia, la Xarxa Vives d'Universitats, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana i l'ELE. Totes les entitats que participen en el projecte estem convençudes que un compromís internacional explícit i explícit i específic a favor dels drets lingüístics com a drets humans forts ens pot convertir en un sistema d'obligacions reals per als estats i major sobirania lingüística per a totes les nacions, pobles i comunitats lingüístiques ara minoritzades. És per això que volem una actualització de la Declaració Universal de Drets Lingüístics que siga assumida internacionalment pels òrgans de Nacions Unides. La motivació que ens impulsa és clara.
Avui les llengües que no tenen poder polític suficient per a defensar-se ens trobem arreu del món en una situació més difícil i hostil que fa 30 anys. I només hem de mirar el nostre àmbit lingüístic. Actualment, més de la meitat de les llengües del món corren el risc de desaparèixer en les pròximes dècades i el marc legal internacional és insuficient per a garantir la protecció de la diversitat lingüística. La desaparició d'una llengua significa també l'extinció d'un grup humà diferenciat i genuïnament específic. La llengua configura la forma d'estar al món, explica l'ús de l'espai i delimita la cultura. Si la llengua desapareix, és substituïda per una altra llengua en un territori. El grup humà diferenciat que la parlava també desapareix i és substituït. En termes universals, la mort d'una llengua és un empobriment general per a la humanitat. Però quan aquesta desaparició es deu a un procés d'assimilació i substitució lingüística conscient i promogut pels estats, ens enfrontem a una mena de genocidi lingüístic, que en aquests moments no té cap conseqüència negativa per a aquests estats. Com sabeu, Nacions Unides progressivament ha anat argumentant en les últimes dècades que si la llengua configura i estructura l'existència humana i n'és un tret bàsic identificador dels grups i les persones, els drets lingüístics serien drets humans previs i imprescindibles per a l'exercici d'altres drets. I, per tant, necessiten de garanties individuals i col·lectives que els protegisquen. En conseqüència, els estats, com a mínim aquells que es diuen democràtics, haurien de tindre una legislació i unes polítiques públiques actives que garantiren aquests drets, partint de dos principis: la defensa reforçada de les llengües minoritàries dels estats i la garantia de l'ús preferent de les llengües pròpies de cada territori històric concret. Però, malauradament, aquesta no és la realitat dominant. Si bé és cert que en alguns estats el respecte als drets lingüístics ha millorat després de l'aprovació de la Declaració del 96, en molts altres l'intent d'imposar una identitat nacional homogènia i uniforme representa decisions polítiques i judicials orientades a la marginació de les llengües pròpies i accelera els processos de discriminació i marginació de les persones que parlem llengües no dominants o minoritàries dins dels estats on vivim. És per aquests motius que cal lluitar contra aquestes dinàmiques i que és necessari actualitzar la Declaració Universal de Drets Lingüístics, perquè aquesta declaració pot contribuir a mobilitzar energies i a frenar o revertir aquests processos d'empobriment i genocidi lingüístic arreu del món. El nostre objectiu concret és complex, però no és impossible d'aconseguir. Volem que la proposta d'actualització de la Declaració Universal dels Drets Lingüístics siga assumida com a document de treball pel Consell de Drets Humans de les Nacions Unides i que s'amplien, així, els mecanismes internacionals de protecció dels drets lingüístics i la pressió sobre els estats que ara menystenen aquests drets. La participació en aquest procés participatiu i internacional es farà a través de mitjans digitals i de la pàgina web que hem confeccionat per al projecte d'actualització de la Declaració Universal de Drets Lingüístics. En conseqüència, ara us presentaré la pàgina web on s'explica en què consisteix el projecte, quins són els seus objectius, què es pretén fer, com s'ha de fer i la forma de participar-hi. El domini, com veieu, és